La pluja que va caure durant aquesta festa major va impedir que el grup Mediterrània presentés el seu nou espectacle a la ciutat. Per això, aquest dissabte, a la nit, a la plaça de l'Om, l'agrupació va presentar per primera vegada a la ciutat la seva proposta Icònic, símbols i danses. Es tracta d'un nou recull de danses populars i tradicionals catalanes interpretades per 17 dansaires. La coreografia ha estat a càrrec, entre d'altres, de Salvador Melo, Leo Quintana i Marta Canes, mentre que la música va a càrrec de la copla La Principal del Llobregat, que va interpretar les peces en directe per a tots els santcugatencs que s'hi van voler acostar.